Per situar els 4 vèrtexs, el primer que hem de fer és mirar si estan en el lloc adequat, encara que estiguin ordenats, estan en el lloc adequat. En aquest cop hem tingut molta sort, i és que 2 d'ells, a més d'estar en el costat adequat, estan ja perfectament ben posats, i els altres 2 estan en el lloc adequat. Què em refereixo amb el lloc adequat? Em refereixo que en aquesta peça ha de tenir 3 colors, que són el groc, el taronja i el verd. Si aquesta peça no té aquests 3 colors, és que aquesta peça no va aquí, va en una altra situació, independentment de que estigui girada. En aquest cas, aquesta peça està bé, aquesta peça està bé, aquesta ja està, a més encarada, i aquesta també està encarada. Per tant, i per seguir amb el tutorial, desordenarem el cub per ensenyar-vos quins passos s'han de fer per aconseguir finalment que torni a estar així. Mantenint la creu, hem desordenat les 4 peces del Rubik per ensenyar-vos el que és més probable que us passi, i és que la peça de la cantonada, aquesta hauria de tenir verd i no el té, per tant no està ben posada. Aquesta hauria de tenir vermell i no el té, no està ben posada. Aquesta hauria de tenir blau i no el té. I aquesta sí, aquesta peça està al lloc. Anem a veure com procedim a muntar el cub des d'aquí. I aquí ho tenim, hem desordenat una mica la part superior per poder-vos ensenyar el que toca fer. Hem de buscar si alguna d'aquestes cares està en la posició correcta. Si no n'hi ha cap, començarem els moviments que ara us comento pel costat que volem, però si en tenim una, l'hem de posar aquí a la dreta. En aquest cas, si ens mirem totes les cantonades, només aquesta està en el costat correcte. És a dir, aquesta peça està en el lloc que toca, amb els colors canviats. L'hauríem de girar, però aquesta peça va aquí. En canvi, aquesta està en un vermell, per tant, ha d'anar en un altre lloc. Aquesta té un taronja, ha d'anar en un altre lloc. I aquesta té un verd que ha d'anar en un altre lloc. Per tant, aquesta és la peça bona, que la situarem en aquesta cantonada. I els moviments que toquen són aquests. Girem la part de dalt i la dreta cap amunt. Girem la part de dalt cap a l'altre costat, esquerra cap amunt. Girem la part de dalt i dreta cap avall. I girem la part de dalt i esquerra cap avall. Aquests moviments el que fan és recol·locar aquestes peces de forma que alguna més de les que teníem estarà a lloc. Potser totes. I això és el que mirem ara. En aquest cas ja s'han recol·locat totes les peces a lloc. Si aquestes peces no estan col·locades a lloc, cal repetir el procediment posant la cantonada bona aquí a la part de davant a la dreta. El tenim a punt de fase final, completar els vèrtexs. Entrem a la fase final, la tensió és màxima i ens queda per resoldre els 4 vèrtexs. Aquest és el primer moment en què girem el dau i passem a tenir la cara blanca a sobre, que l'hem tingut a sota tota l'estona, i anirem a resoldre les cantonades de sota d'una en una. En aquest moment agafarem el Rubik amb la mà esquerra, l'aguantarem en aquestes 2 peces centrals i ja no el deixarem anar fins que el tinguem completat. Així ens assegurarem que no movem, que no canviem de direcció el dau, que en aquesta fase final és molt important. Farem el moviment a la part dreta, el moviment que hem estat fent tota l'estona. Giro amunt dreta, cantonada, baixo i torno al lloc. On? El farem fins que aconseguim posar aquí sota la peça groga. 2, 3, 4. Ja tenim la peça groga. Per tant, ja hem completat aquesta cantonada. Hem dit que no mourem la mà esquerra i anirem a treballar la següent peça, la verda, sense moure el cub. El que fem és rotar només la part de baix i ara ens posarem a treballar la part de baix amb la mateixa combinació que hem fet. 1, 2, 3, 4. 1, 2,
3, 4. 1, 2, 3, 4. I 1, 2, 3, 4. Si heu vist passar la peça groga, ja la tenim a lloc. Continuem, que no movem la mà esquerra. Girem la part de baix fins a la següent peça. I el mateix. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Si heu vist passar la peça groga, ja sabem que la tenim a lloc. No movem la mà esquerra, no perdem el punt. I anem per l'última cantonada. I 1, 2, 3, 4. I 1, 2, 3, 4. I 1, 2, 3, 4. I ara ve 3, 4. Un cop fet això, només caldrà alinear l'última cara. I tindrem el Rubik fet. Si has arribat fins aquí, felicitats, me n'alegro que els vídeos t'hagin servit. Aquest ha estat el quart i últim vídeo de com fer el cub Rubik. Espero que puguis anar veient els vídeos a poc i que aconsegueixis fer-lo. Com sempre, somriu, és gratuït. Si t'ha agradat, ja ho saps. Si encara no estàs subscrit al canal, a l'altre costat, m'encantarà rebre qualsevol comentari que tinguis o qualsevol pregunta de com aconseguir fer el Rubik. Com sempre, totes les novetats a bartu.cat. Cuida't.